Bona vesprà. Anem a començar esta sessió de l'Ajuntament plenari en sessió extraordinària de fecha 13 de març i els punts de l'ordre del dia són les següents. Primer punt, aprovació, si escau, del compromís de procedir a la cessió del solar a la Generalitat Valenciana per a la construcció d'un centre de salut en Castalla, expedient 5.952 del 2019. Gracias, señor presidente. Dictamen de la Comisión Informativa de Régimen Interno, Patrimonio y Sostenibilidad del 9 de marzo del 20. En relación con el asunto de referencia y en consideración a los informes emitidos, así como toda la documentación obrante en el expediente, se propone la adopción del siguiente acuerdo. Primero, adoptar el compromiso de proceder a la depuración física y jurídica de la parcela una vez que se reciba comunicación por parte de Consellería de Sanidad Universal y Salud Pública en relación con la solicitud de información efectuada por este ayuntamiento, así como adoptar el compromiso de proceder a la cesión del inmueble necesario para la construcción de un centro de salud en Castalla, si ello procede. Comunicar el presente acuerdo a la Consellería de Sanidad Universal y Salud Pública de la Generalitat Valenciana a la mayor brevedad. Y tercero, notificar el presente acuerdo a los departamentos municipales afectados. Gracias, Amparo. ¿Ho expliqueu? Molt bona vesprà. Bueno, esto es de que la Conselleria, la Generalitat Valenciana, la Conselleria de Salut Pública, per al pressupost d'enguany del 2020, tenien el compromís de presentar i de fer el que ha sigut el projecte del nou centre de salut. Per al projecte del nou centre de salut, l'Ajuntament de Castalla té que cedir uns terrenos. Els terrenos, conforme ho han comentat algunes voltes, ha sigut, són les que estan darrere de les vivendes tutelades, hi ha 12.000 metres quadrats i Conselleria les fa falta 4.000 metres quadrats. Nosaltres, des d'ací de l'Ajuntament, el que s'ha fet ha sigut presentar els eixos 12.000 i ells ens diran si verticalment o horitzontalment quins 4.000 metres faran falta perquè el terreny està donat com a dotacional i ha de passar com a servici sanitari, sociosanitari. Hem enviat tota la documentació a Conselleria i ens faltava sols el compromís d'aquesta cessió de terreny. Van vindre esta setmana, el dimecres, dimarts. El dimarts van vindre les tècniques de Conselleria, va vindre el coordinador de Salut Pública, Carlos Vilaplana, el coordinador del Centre de Salut, Juan Alcalá, per veure aquests terrenys. Ells van estar valorant-los i ens van dir que en breu ens dirien si els terrenys que nosaltres han cedit són els adequats i van a començar ja a treballar en el que és el projecte del nou centre de salut per a que enguany siga la redacció i la redacció serà de 8 mesos. Gràcies. Té la paraula la portaveu del Partit Popular, Magda Berenguer. Sí, bona vesprada. Jo volia preguntar a veure si han tingut en compte la distància on està ubicat este solar, perquè sé que en la sessió informativa que va fer vostè el dia 16 de juliol es va comentar que el problema seria el transport per a les persones majors. Entonces va dir vostè que anava a fer una espècie de busons, va fer suggerències i per veure si anaven altres possibilitats d'ubicar-lo en altre costat. Conselleria, els terrenys que nosaltres hem vist des de l'Ajuntament, conforme es va dir en aquesta sessió informativa, els terrenys, perquè són 4.000 metres quadrats, ens demanen 2 milions d'euros i 2 milions i mig d'euros. Conselleria ens ha dit que en 2 milions d'euros tenim el centre de salut fet i construït. Ens va dir que si nosaltres teníem terreny, havíem de posar el terreny que nosaltres teníem. Les tècnics, el dimarts quan van vindre, van dir que no era mal puesto i sí que tenim previst que hi hagi un servici, un transport públic
per a que la ciutadania de Castalla pugui anar allí, per lo menos pel matí, de 8 a 3. Està previst, segons quan diguin les previsions, l'Ajuntament tindrà que posar un transport públic, per supost. Sí, efectivament, com dia Maite, va ser així. El que passa és que ens van posar, diguem, no fa falta que vos gasteu aquests diners en un solar perquè ho podem fer així. També hi ha que tindre en compte que els 4.000 metres que fan falta de solar comptaran en un espai d'aparcament molt important. Però així i tot pues, estem treballant en la possibilitat de dotar en un transport públic perquè d'aquesta manera facilitar l'accés. Vale? Té la paraula Rubén. Gràcies. No, sol, simplement també en el sentit comentat, si tenim, com haureu mirat molts solars, entenc que tenim, bueno, entenc no, que segur que ho heu mirat, si no hi ha més cèntrics, suposo que si s'ha fet allí és per alguna qüestió. Més que res perquè el que veiem sí que és necessari, o al igual que l'escola, i sempre hem recolzat, però creiem un poc també que estem expandint el que és massa, molts edificis dotacionals per les arreglors del poble, cosa que dificulta el transport, i clar, malgrat que fem el nyatx en aparcaments tan prop de la nova escola o prop d'este nou ambulatori, si fem plans de mobilitat també sostenible i urbana, espero no tindre que gastar tant el cotxe, no? És a dir, ja crec que tenim alguns problemes, no sé, tenim l'auditori que està bé, però està també lluny del poble, és a dir, tenim molts edificis municipals en l'extraradi, és a dir, estem continuant un poc en l'urbanisme expansiu i per si aquest no es pot ser, però si hi ha més solars, un poc controlar-los per a possibles instal·lacions que es puguen fer a posterior. Bueno, jo sí que vull aclarar una cosa a Magda. Dir que farà unes setmanes va vindre el president de la Diputació d'Alacant, Carlos Manzón, i el Partit Popular no se us va ocorrir altra cosa només que fer un comunicat pues, pràcticament de crítica a lo que és l'Ajuntament de Castalla i sobretot a lo que és el Partit Socialista. Unes declaracions dient que la Diputació d'Alacant a l'Ajuntament de Castalla han entrat moltíssimes subvencions, el que de conselleria pues, vol reservar. Bueno, pues dir que quan es fan aquests comunicats sí que m'agradaria que per lo menos vos estudiareu un poquitiu el que entra de diners i de subvencions a l'Ajuntament. ¿Vale? Perquè de la conselleria, la legislatura passada, aproximadament van entrar 10 milions d'euros, que 5 milions d'euros, sí, 5 milions d'euros és per la construcció del nou centre de... Sí, sí, sí. En diners. 5 milions d'euros, d'acord, i de diputació 16.000 euros. Després vos acarregeu lo de la via verda, de que va fer-se la via verda. Dir que des d'ací, des de l'Ajuntament, estem valorant des de fa 2 anys i mig de poder reunir-nos en un diputat de diputació per a fer la recuperació de la via verda. I la via verda resulta que ara pot ser que vagi endavant perquè Conselleria ha tret una subvenció de que va recuperar el que és la via verda. I després ja el que remata l'últim got és de dir que espereu que el centre, que siga una realitat el del centre de salut i el del col·legi i la residència de majors. Que sàpies que no han parat, que sàpies que el que la conselleria ha invertit en este poble de Castalla, en la subestació, en educació en les col·legis, en taller d'empleos que han donat molt treball i molta feina a la gent més vulnerable que ho necessitava. Quan estaven les vostres governant en la Generalitat, les xiques avui per avui encara les tenim en barracons i no ha entrat i la conselleria no han entrat ni la meitat de les diners que estan entrant. I després diem-nos que a veure si portem el que és
El centre de salut, la residència de majors i el col·legi, a veure si mos guanyem el jornal. Però a veure, tu també estàs cobrant tots els mesos. A veure si també te'l guanyes. ¿Vale? Crec que antes de fer aquests comunicats del centre de salut i de qualsevol altra cosa, crec que mos tenim que mirar un poquitiu. Perquè crec que això vos ho podíeu reservar un poquitiu. Sí, però di la veritat de les subvencions. No digues 6.000 euros de diputació, eh? Perdona. No, i els diners de la Generalitat no estan en diners. Estan en lo del plan edificant, que encara els diners no estan. Bueno, vull fer una matisació. Els 10 milions d'euros de subvencions és una realitat que han sigut reconeguts i que va fent-se el pla edificant en un pas a pas i d'alguna manera fins ara no han tingut ninguna dificultat en pagar les obres que estan fent-se a l'emparo del pla edificant, que són 5 milions d'euros. A mesura que vagin executant-se les obres es pagaran. Les subvencions reconegudes en la legislatura passada i cobrades de Diputació venen a ser uns 700.000 euros. Té que millorar molt Diputació per posar-se a l'altura mínimament de lo que hem rebut de Conselleria. El que sí que volem és que amb els dos àmbits de poder, el poder provincial i el poder autonòmic, ens donen la màxima quantitat de diners. Per això estem lluitant. En la visita del president de la Diputació ens va comentar la possibilitat d'uns 800.000 euros en el pla Planifica. Esperem que això siga de veres. Entonces estem treballant perquè a replegar per Castella el més possible. I a raó de la pregunta que tu has fet, Rubén, de si havíem vist d'altres solars, si efectivament hem estat veient solars per tot el caix urbà de Castella i no n'hi ha ningú que reunisca les condicions d'una superfície mínima de 4.000 metres, que tinga, a més, la qualificació de dedicació a zona sanitària. Entonces, l'única ubicació que hi havia al respecte en aquest sentit era ahir, en aquest solar que està, el que és l'avinguda de Petrel, a l'esquerra, on estan les vivendes tutelades allà darrere. No obstant, li vam enviar a Conselleria determinades ubicacions i van ser ells els que també van dir que aquesta és la ubicació que toca. Sí que tinc que dir que això és producte d'una nefasta planificació urbanística de fa molt temps, que no s'han tingut en compte el possible creixement de Castella en necessitats i que s'ha tingut en compte, per exemple, el solar de 7.500 metres on va el nou centre escolar, sí que s'ha tingut en compte, però per centres sanitaris, doncs no. Entonces ens han vist en l'obligació d'anar amunt cap allà. També és cert que hem estat veient en altres llocs, per exemple, IBI2 és un centre de salut que reuneix unes característiques paregudes al que va fer-se així i pensa que avui en dia l'abundància de cotxes permetís un desplaçament fàcil, sabent que n'hi ha persones que no poden desplaçar-se en cotxe, però sí que estem veient, com han dit, el transport urbà. Anem a passar a votació. Vots a favor d'aquest punt? S'aprova per unanimitat. Anem al punt 2. Aprovació, si escau, del reglament de creació i funcionament del Consell Sectorial de la Fira de Sant Isidre, expedient 996 del 2020. Dictamen de la Comisión Informativa de Régimen Interno, Patrimonio y Sostenibilidad del 9 de marzo del 2020. En consideración de lo actuado en el expediente, se propone la adopción del siguiente acuerdo. Primero, aprobación inicial del reglamento regulador de la creación y funcionamiento del Consejo Sectorial de la Feria de San Isidro, según el borrador obrante en el expediente. Segundo, publicar el presente acuerdo y el texto íntegro del reglamento en el tablón de anuncios del Ayuntamiento y en la página web municipal, y publicación por edictos en el Boletín Oficial de la Provincia de Alicante, sometiendo el expediente a información pública y audiencia por el plazo mínimo de 30 días naturales para presentación de reclamaciones y sugerencias. Y si se presentan en el plazo establecido, su estimación o desestimación por el Ayuntamiento Pleno y posterior publicación en el BOP de la Provincia de Alicante del texto íntegro definitivamente aprobado. En caso de que no se presente ninguna reclamación o sugerencia, se entenderá definitivamente aprobado el acuerdo hasta entonces provisional.
Bé, este punt parla sobre la creació d'un organisme encarregat de canalitzar certes activitats per a la Fira de Sant Isidre. Des de fa temps ja anunciem que la Fira de Sant Isidre necessita d'una remodelació, d'una reestructuració. Entonces, l'Ajuntament ha contratat a una empresa que es dedica a aquestes qüestions. Concretament, tenen experiència en organitzar fires com la Fira de Cocentaina i ens pareix que ha sigut una bona opció el recurrir a aquests professionals perquè ens ajuden a, primer, diagnosticar el que passa i després elaborar una sèrie de mesures tendents a rellançar la Fira de Sant Isidre. Contem en que els seus contactes i la seva experiència puga a la volta, este any es notarà algo, però puga a la volta d'un pal d'any ja notar que hi ha una expansió, que hi ha més afluència de gent i el compromís que tenim en ell és l'Ajuntament treballar conjuntament en esta empresa. I com a conseqüència d'aquest treball ens van proposar la creació d'un consell, un consell consultiu, un consell d'opinió per poder canalitzar determinades accions de cara a la Fira de Sant Isidre. De fet, està composat per membres de la corporació local, tant de l'equip de govern com d'altres partits. De fet, ens van demanar que estigueren tots els portaveus dels partits de l'oposició. També ens van demanar que hi haguera representants del teixit associatiu perquè consideren que és convenient, com per exemple de l'Associació de Comerciants de Castalla, també un vocal de l'Associació Castalla Art, de la part cultural, després també una part del representant dels empresaris a través de l'Associació IBIAE, i d'aquesta manera poder canalitzar determinats anàlisis de composició, d'estructuració, de cap on té que créixer la fira, perquè crec que deben de fer-ho. També aquesta empresa ens ha comentat que l'objectiu d'ells és aplegar que els gastos de la fira siguin autosostenibles, de manera que fins ara l'Ajuntament de Castalla dedicava 90.000 euros a la Fira de Sant Isidre i no tenia ningú retorn. Ara anem a gastar alguna més, perquè pressupostàriament s'han dotat 130.000 euros, però pareix ser que ens asseguren que anem a obtindre retornos en el sentit que a la volta d'un any o dos o tres pràcticament pot compensar-se altament aquest cost d'aquesta inversió que fem a la fira en els ingressos de la gent que vinga a exposar, perquè ho han de regular d'altra manera. Entonces, este òrgano està dedicat a canalitzar certes decisions de la Fira de Sant Isidre. Les funcions ponien una sèrie de drets i de funcions, també té unes normes de funcionament en quant a la freqüència de reunió, també es regula l'accés al càrrec i el cese de les membres. D'alguna manera és un òrgan que pretén donar participació a tots els grups polítics en aquest ente, en aquest òrgan, perquè puguem analitzar millor les necessitats que fan falta per a la Fira Sant Isidre i, que sigui un èxit del poble de Castalla, de tots en conjunt, l'organització de la fira, que ja va ser hora que li peguem una remodelació i una reestructuració. D'això es tracta. Magda, tens la paraula. Sí, jo volia preguntar, la intenció és fer al final, més o menys el que és la Fira de Cocentaina, és parecer el més possible a la Fira de Cocentaina? No té per què. És a dir, nosaltres hem de veure les característiques que té Castalla i el que volem. Precisament en aquest òrgano que pretenem crear analitzarà les coses que volem que siga la Fira de Castalla, de Sant Isidre, i no té per què ser el mateix de la Fira de Cocentaina. Sí que és cert que determinats aspectes de la Fira de Cocentaina, per experiència, com són zones d'aparcament, zones de servici, que així pràcticament no ho teníem delimitat i que poden redundar en una millor comoditat a les visitants, estiguen previstes. Només això. Després tenim unes característiques distintes a Cocentaina. El que sí que és cert és que estem necessitats d'expositors
qüestions que antes sí que venien de comerç, d'alimentació, de charcuteria, de ferreteria, que poquet a poquet han anat deixant de vindre. El mercat medieval sí que és algo que ja ve any tras any, i un mercat medieval així pues és molt paregut al que es fa en els altres puestos, però sí que anem a donar-li més expansió al mercat medieval per així darrere del centre històric, en la finalitat d'anar incorporant part del centre històric com a composició formant part de la fira. Però no té per què ser igual que la de Cocentaina. Tenim característiques especials i si podem millorar-la, doncs intentarem modestament millorar-la. Això és. Però les estatuts d'on han eixit? No n'hi ha estatuts, és un òrgan que anem a constituir, és una proposta, no és un òrgan regulador, és un òrgan consultiu i participatiu. Lo que és el borrador del reglament, sí. D'on ha eixit? Vull dir, el borrador del reglament es refereixes a això? Sí. Bueno, això no és un reglament, això són una sèrie... borrador de reglamento que ho han proposat ells, esta gent, esta empresa, m'ho han proposat, però nosaltres així podem modificar el que vulguem, afegir, llevar, incloure més coses... Vull dir perquè és el mateix set que n'hi ha en l'Ajuntament de Cocentaina, és un copia-pega. A partir d'ahir, encara que sigui un copia-pega, crec que tenim molt que aprendre d'eixa fira i procurarem copiar el que siga bo i procurarem eliminar el que siga roïn. No és que es tracta de fer el mateix que ens diguem per Cocentaina. Farem el que millor convinga pel poble de Castellà. D'acord? Rubén? Bé, nosaltres no hem pogut, disculpeu, no hem pogut llegir concretament el reglament. Entenc que el que sí que va aprovar-se no és un pla de com serà la fira, simplement la creació d'un òrgan, disculpeu, de debat. En aquest cas nosaltres sí que estem d'acord, després com es pot reformular intentarem fer alguna aportació. Si ara no hem pogut, però tot el que siga repensar la fira, que com bé s'ha dit, necessita repensar-se per a poder expandir-se més, perquè crec que duem uns anys d'un poc de recessió en aquest sentit, i tot el que siga incloure el teixit social i de Castellà per a repensar-ho en una estructura, doncs estem a favor. Agraïm el teu oferiment, perquè tota proposta que aporteu en aquest sentit de modificació o adaptació d'aquest reglament serà ben rebuda, i sobretot agrairem les idees que pugueu aportar, idees creatives, idees innovatives d'ubicació, de col·locació, per dotar a la fira de Castellà de Sant Isidre de personalitat pròpia. Anem a passar a votar aquest punt. Tu volies dir alguna cosa, Maite? No, pràcticament volia dir que el reglament este que s'ha fet per a la creació d'aquest funcionament del Consell, crec que Castellà, l'Ajuntament i la Fira el necessitava. Era un reglament que la Fira havia agarrat ja l'envoltura que ha agarrat, i conforme està ben bé, hi havia una expansió grandíssima de fira que a voltes no sabies per on tenies que anar, i dir que l'empresa que està fent aquest estudi, enguany hi haurà moltíssimes iniciatives proposades dins de l'Ajuntament i per a persones perquè quan vinguin a visitar la fira ho tinguem més clar i més servicis, i crec que era necessari aquest Consell per a poder començar a funcionar millor el que era la Fira de Sant Isidre. Jo volia dir en última instància que, donar la premura que tenim de la posta en marxa de la fira, anem a fer tot el possible perquè ja es noten certes modificacions. Farem el possible, si no és l'any que ve, ja es notarà més, i d'alguna manera volem posar a la fira en el lloc que li toca. Passem a la votació d'aquest punt. Vots a favor d'aquest punt? Vots en contra? Abstencions. Passem al punt número 3, aprovació, si escau, de l'expedient de modificació de crèdits 7 del 2020, suplement de crèdit i crèdit extraordinari, expedient 1294 del 2020.
Dictamen de la Comissió Informativa de Règimen Interno, Patrimonio y Sostenibilidad del 9 de marzo del 20. Vistos los informes de intervención del 4 de marzo del 20, se propone el siguiente acuerdo. Primero, aprobar la modificación de créditos número 7 del 20 por un importe total de 734.653,66 euros bajo la modalidad de suplemento de crédito y consistente en un suplemento de crédito que afecta por un importe de 656.653,66 euros y en un crédito extraordinario por un importe de 78.000 euros. Segundo, esta modificación se financia de conformidad con lo dispuesto en el artículo 177.4 del Real Decreto Legislativo 2/2004. Tercero, en relación con el suplemento de crédito de conformidad con lo dispuesto en el 177 del 2/2004 y del 500.990, cuando haya de realizarse algún gasto que no pueda demorarse hasta el ejercicio siguiente y el crédito consignado en el presupuesto de la corporación sea insuficiente, el presidente ordenará la incoación de expediente de concesión de suplemento de crédito o crédito extraordinario. El expediente deberá especificar la concreta aplicación presupuestaria a incrementar y el medio o recurso que ha de financiar el aumento que se propone. Cuarto, la modificación mediante suplemento de crédito y crédito extraordinario por importe de 734.653 euros se deberá ajustar al procedimiento establecido en el Real Decreto 590, Reglamento Presupuestario y a las bases de ejecución del presupuesto. Y quinto, exponer al público la modificación de créditos 7/2020 por plazo de 15 días hábiles mediante edicto a insertar en el Boletín Oficial de la Provincia, durante los que los interesados podrán examinarlo y presentar reclamaciones ante el Pleno. Gracias, Amparo. ¿Lo explicas, Gemma, por favor? Sí, bien, bueno, se trata de la primera modificación de crédito que llevamos al Pleno en el Ayuntamiento en este año 2020. Se ha informado el total de la modificación son 734.000 euros, ¿vale? Esto quiere decir que vamos a dotar para este 2020 o incrementar el presupuesto para este 2020 en estos 734.000 euros con cargo al remanente de tesorería, entre los que se va a destinar 622.000 euros para los fondos FEDER, es decir, para la mutualización del que se está realizando del castillo y la reforma que se está llevando a cabo de la casa de Paco Rico. Como todos sabemos, estos son unos fondos europeos que ya se solicitaron en años anteriores, que estaban subvencionados al 50% por FEDER, por Europa, y el otro 50% del coste de estos proyectos los tenía que asumir el Ayuntamiento. Como todos sabemos, son obras de importes significativos, son obras importantes que siempre se alargan en el tiempo. Estas obras se iniciaron en el 2019, en el año anterior, y finalizarán durante este año 2020. Por lo tanto, en su día, en el año anterior, ya se dotó de la parte necesaria para asumir las obras que se han venido ejecutando hasta el 2019, y en este año, en el 2020, nos corresponde dotar o destinar la parte de parte económica que falta para cubrir esas obras. Esta parte corresponde a la parte que no viene subvencionada y que el Ayuntamiento tiene que aportar. Luego está una pequeña parte, 33.000 euros, que es para dotar al taller de empleo que se inició a finales del 2019 y que estará en marcha durante todo este 2020.
de lo que es el coste de la seguridad social de los tanto del alumnado como del profesorado que trabaja en este en este taller de empleo que ya hemos explicado en otros plenos. Este importe está totalmente subvencionado por la consellería, pero sí que aquí tengo que admitir que en el 2019 no se incluyó, no se tuvo en cuenta este de dotarlo contablemente este importe, y este año lo tenemos que incorporar a través de remanente de crédito, pero que recibiremos después a través de la subvención de consellería. Y por último, esta modificación de crédito que vamos a hacer, se dotan 78.000 euros para la obra de la construcción del nuevo pabellón. Es una pequeñísima parte de lo que va a costar este proyecto, pero sí que sea el equipo de gobierno, junto con los técnicos, en varias reuniones se ha hecho una planificación, un estudio de la duración que va a llevar sacar a licitación lo que es la obra de este nuevo pabellón, porque el proyecto ya lo tenemos. Simplemente el siguiente paso, una vez aprobada esta modificación de estos 78.000 euros, ya podemos dar inicio a la contratación del nuevo pabellón. Debido a que es una obra de un importe significativo, estas obras, esta contratación, esta licitación de esta obra va a tener seguramente que aprobarla el Pleno, lo que hace que los trámites se alarguen más, además de superar una cantidad importante el coste de este proyecto. Se tendrá que publicar en boletines europeos, etcétera, etcétera, etcétera. Por lo tanto, la licitación va a ser un proceso bastante largo. Y, por lo tanto, más o menos los cálculos que hay previstos de ejecución de lo que es obra realmente, una vez adjudicado el contrato, está estimado en aproximadamente 78.000 euros que se van a ejecutar en el 2020. El resto se ejecutará totalmente en el 2021 y, por lo tanto, ya se hará el correspondiente trámite para dotar a ese importe. ¿Ya? Tiene la palabra Magda Berenguer, la portavoz del PP. Perdona. Sí, preguntar si de on va a hacerse ese pabelló. ¿Está prevista alguna subvención o...? No, inicialmente el proyecto, el coste del proyecto, de momento... hasta que consideremos, puesto que todavía tenemos tiempo suficiente durante todo el 2020 y todo el 2021 para futuras subvenciones, por lo que mira, aquí aprovecho y animo a que la Diputación ayude a subvencionar este proyecto, pero de momento el Ayuntamiento va a sacarlo adelante con los fondos propios que tiene. ¿Se sabe el coste total? ¿Tenéis el proyecto del coste total del pabellón? Sí, el coste total del proyecto es de 1.400.000 euros. A la pregunta que tu has fet on va ubicat, el pabelló va ubicat darrere del bar-restaurant del polideesportiu. S'ha medit perquè pugui cabre allí i allí és on va ubicat. El motiu de fer-lo és perquè és una de les necessitats imperioses que tenim en Castalla des de fa ja moltíssima gent, perquè devem de donar gràcies a la quantitat de gent que practica esport en Castalla i és una necessitat ineludible, donat que també tenim gent, esportistes, que estan competint a un alt nivell, en nivells molt d'alta categoria, tant a nivell nacional com internacional i com mundial, i per tant estem obligats a dotar d'infraestructures els nostres esportistes perquè d'alguna manera tinguin llocs per créixer en el deport i que siguin encara més gent la que vinga a practicar deport. Té la paraula Rubén Navas, d'Esquerra Unida Compromís.
moltes gràcies. Vàries preguntes, val? Crec que m'he passat tota la legislatura preguntant sempre quan quedava el remanent de tesoreria, no? No vaig a ser menys. Era aquesta. Sí que és cert que bé, és una, no? Posar més al pressupost i bueno, esperem que dins de poc ens eliminen aquestes eliminació i restriccions, no, per part del govern estatal perquè puguem gastar tot allò que veritablement ingressem tots els anys i que hasta pugui estar a la comptabilitat més concreta, no? I no hagi que fer tanta cosa després. Però bueno, si podeu explicar més o menys quan queda remanent de tesoreria, si ho teniu. Després, la casa de Paco Rico, crec que recordar en el pressupost que ja hi havia una partida assignada, no? Sí. En el pressupuesto del 2020, no. M'he equivocat, disculpeu. Una cosa que sí que ens preocupa, no sé si és que vos ha passat perquè va ser posterior al plenari, ens preocupa lo de la qüestió de la seguretat social del taller d'empleo, per què no va entrar en els pressupostos? No es que no entrara en los presupuestos. De hecho, esta subvención corresponde al 2019 porque se resolvió en el 2019 y el taller se inició en el 2019. Lo que pasa que coge parte de prácticamente todo el 2020. Cuando recibimos una subvención o la notificación de que hemos recibido, que nos han concedido X subvención por X importe, contablemente nosotros generamos en contabilidad un asiento contable, un apunte contable donde en el ayuntamiento entra ese dinero. No estoy diciendo que entra físicamente, eso viene después. Entra ese dinero, pues por error en el 2019 se tendría que haber hecho ese asiento contable de la Seguridad Social, porque sí que se hizo del resto, no se hizo y por lo tanto ahora el mecanismo para poder meter otra vez en el presupuesto esos 33.000 euros de Seguridad Social, pues se hacen a través de esta modificación. Pero que no quiere decir que no estamos pagando la Seguridad Social en el tiempo que llevamos del taller de empleo. Vale, gràcies. I després una última pregunta pel que fa al pavelló. Recordo que hi havia diverses propostes, recorde, si no, Maite, que estava abans també, sobre la possibilitat de cobrir, si no recorde mal, una part de les pistes. Bueno, hi havia diversos projectes, perquè ara este de la part de darrere, com ha comentat l'alcalde, jo no el coneixia, no sabia què anava a fer-se darrere, sabia que hi havia diverses propostes i una d'elles era cobrir les pistes, que era una possibilitat, perquè un poc s'ha... o quines millores pot tindre això? Perquè sé de què anava la cosa, lo del projecte. Vale, es va barallar dos qüestions. Una era les pistes de fora, cobrir les pistes de fora, i l'altra era de fer un pavelló nou. Vale, la primera que es va barallar va ser la pista, perquè creiem que era suficient en cobrir allò i ja pràcticament les necessitats estaven cobertes, però vam veure que no. Per què? Perquè tenim ara vòlei, tenim el que era l'ajedrez, el billar, que tampoc estava en les condicions que tenia que estar on estaven. Després les de en dansa castalla, resulta que estan entrenant en... Vull dir, les xiques estan ahí en el que és el pavelló verd, però necessiten una altura per a poder competir i on estan tampoc poden fer-ho. I entonces el que es va valorar que pràcticament se mon anava. Van fer dos memòries valorades per veure quina era la millor ubicació i el pavelló nou estava entre 1.400.000 euros i cobrir les pistes, perquè no era cobrir soles, sinó que era cobrir la sencera com si fos un pavelló, mon anava amb la voreta d'un milió d'euros. Entonces, claro, van veure que allò era soles, cobrir-ho, i això té la sala de billar, té sales polivalents, té el que són les asseos, té les dutxes, entonces, claro, té almacén, i van veure que era més convenient. I entonces s'ha agarrat
s'agarra la part de darrere de lo que diem que és l'aparcament hasta fora. Vull dir, vendrà a ratlla de l'altre pavelló. Vale? Del pavelló verd de tota la vida que han dit del pavelló vell, vendrà a ratlla d'allí, els aparcaments també aniran fora, i la sala del billar també. Per això el billar ara, avui per avui, està en la caseta nova, perquè tot això va fer-se la demolició, i per això és el que Gemma dit, que mentre que es posa exposició públic, fan la demolició de la sala, mentre que fan les fonaments, pues, serà així. Es va barallar aquestes dues coses, però van veure que es llevaven una diferència a lo millor de 400, 500 mil euros i valia la pena que tinguera les seues, un pavelló en les seues pistes i les seues grades quan toca, perquè hasta ara les grades també que tenim pues, fan falta. I per això van decidir més l'altre, perquè van valorar en dos memòries valores. Jo volia, bueno, s'ha acabat ja. Sí. Jo volia contestar-te el tema del remanent de tesoreria que es fa en càrrec esta modificació pressupostària i suplement de crèdit. Dir que el remanent de tesoreria és, diguem, la vedriola, la hutxa que tenim en l'Ajuntament. De manera que a través de la via pressupostària no podem accedir a ell. La via pressupostària ens permet només tirar mà d'inversions en, com sabeu, en la part que els ingressos corrents excedeixen de les gastos corrents. Entonces són aproximadament uns 200.000 euros el que podem destinar a inversions. Este, el mecanisme este de modificació de crèdit, suplement de crèdit, és el mecanisme que ens permetix mobilitzar grans projectes d'inversió totalment legals, totalment visats per intervenció, però en algunes limitacions, com és la llei d'estabilitat pressupostària, que està per ahí, i la regla del gasto. Aquestes dues regles ens limiten la quantitat de diners que podem tirar mà del remanent de tesoreria. Aproximadament a fecha de 28 de febrer, els diners que té l'Ajuntament de Castalla en tots els comptes corrents són 100 milions d'euros. D'ahir hi ha que descomptar fiances i imports de diners que no són nostres però que han sigut incautats per diverses raons. La més gran de totes són 850.000 euros de la fiança que es va incautar de Castalla Internacional i que està pendent de ser utilitzat per la construcció de l'estació de Pura Hora, que per cert que a vegades estem més propi d'un moment altre, doncs ja podrà ser realitat d'aquesta construcció per acabar de completar aquesta urbanització. I a part d'això també n'hi ha doncs, altres depòsits i altres fiances que formen part del funcionament normal de l'Ajuntament, perquè es demanen determinades fiances perquè en qui es contrata algo responga de les seues obligacions contractuals. Hi ha que dir que d'aquest remanent de tesoreria que ens queda aproximadament entre 5 milions i mig i 6 milions d'euros que es pot destinar a inversions, constantment en el superàvit pressupostari que tenim cada any va, diguem, alimentant-se, perquè d'alguna manera el que no es gasta, si hi ha superàvit pressupostari, quan vegem la liquidació del pressupost del 2019, veurem que aproximadament és 1.200.000 euros que ha hagut de resultat pressupostari, això resultat pressupostari passa a alimentar el remanent de tesoreria. Entonces és, diguem, el fondo d'on ens recorrim per poder fer els grans projectes d'inversió. Este projecte del pavelló és un projecte que duem de fa temps, com sabeu, que ho han comentat, però n'hi ha altres projectes per ahir. El que passa és que han d'anar ficant-los a poc a mesura que l'interventor, en la seva prudència i seva medida cauta, que fa bé, ens permet incorporar aquests projectes d'inversió i també fer-ho de manera que no ens toqui a ninguna de les regles d'estabilitat pressupostària. Si això plegarà el cas, pues bueno, pues farem front, però sempre, sempre, sempre en informes favorables tant de secretaria com d'intervenció, mai incorrint en ninguna temeritat. ¿Vale? D'acord, anem a passar a votar este... Bueno, esta... Vols dir algo? No? Bé, anem a passar a votar este punt. Vots a favor d'este punt? Vots en contra? Abstencions? Passem al punt número 4 i últim d'este plenari extraordinari,
que és aprovació, si escau, de la participació en la convocatòria d'ajudes de l'IBACE per a la millora i dotació d'infraestructures en polígonos industrials. Expedient 685 del 2020. Dictamen de la Comissió Informativa de Règimen Interno, Patrimonio y Sostenibilidad del 9 de marzo del 2020. Vista la convocatoria de ayudas para proyectos de inversión para la mejora, modernización y dotación de infraestructuras y servicios en polígonos, áreas industriales y enclaves tecnológicos con cargo al ejercicio 2020, se propone la adopción del siguiente acuerdo. Primero, aceptar y comprometerse a cumplir las bases reguladoras y las obligaciones que se deriven de la recepción de la subvención en caso de ser beneficiarios. Segundo, solicitar al Instituto Valenciano de Competitividad Empresarial la máxima financiación posible al respecto de la memoria presentada. Tercero, dar traslado del presente acuerdo a las áreas municipales afectadas para su conocimiento y efectos oportunos. Cuarto, dar traslado del presente acuerdo de participación en la convocatoria en el siguiente pleno que se convoque para que sea ratificado por este. Quinto, adquirir el compromiso de habilitar en el presupuesto municipal las partidas que reflejen la financiación objeto de la presente convocatoria y su acreditación fehaciente dentro de los 15 días contados a partir de la notificación de concesión en caso de resultar beneficiarios, tal y como exige la presente convocatoria. Gracias, Amparo. ¿Lo explicas? Sí, bueno, esto es un requerimiento que corresponde a una subvención que el Ayuntamiento ha solicitado a la Consellería para la mejora de polígonos. En este caso se ha hecho un proyecto de mejora en el polígono Basta, el que tenemos donde está el último polígono que hemos recepcionado, que se encuentra junto al cementerio municipal. Es un proyecto de mejoras valorado en 200.000 euros y en este caso lo que hacemos es que nos pide Consellería que debemos aprobar por pleno. Es uno de los documentos que tenemos que enviar junto con el resto de documentación para solicitar esta subvención, la aprobación del pleno en que nos comprometemos, en el caso de que nos acepten la subvención, nos comprometemos a ejecutarla de acuerdo al proyecto que hemos presentado y, si fuera el caso, a que el Ayuntamiento ponga la parte que le corresponda económicamente. Tampoco quiero entrar en más detalles de la subvención o del proyecto concretamente en qué consiste, porque vamos a ser un poco prudentes, porque todavía no tenemos ni sabemos si vamos a tener concedida la subvención. En el caso que tuviéramos la concesión, evidentemente se informaría concretamente de cuáles son, de qué tipo de mejoras son las que se han solicitado. Gràcies, Gemma. Tens la paraula, Magda. Jo dir que per descomptat que anem a apoyar a qualsevol subvenció que entre, per supost, i més per millora de polígonos en l'importància que té així. ¿Vale? Gràcies. Rubén, tens la paraula. Ara va dir si podien desenvolupar un poc però no sé, m'ha assustat el secretisme també, no sé per què. No, a ver, tampoco hay nada mucho que esconder. Tampoco quería yo si no me preguntan no cuento, yo porque si no luego si no la conceden parece que nos venimos un poco abajo. No, a ver, dentro del proyecto de mejora del polígono Basta, que es para la que se ha solicitado, puesto que ya se solicitó en subvenciones anteriores para otros polígonos que están recepcionados por el Ayuntamiento, se encuentra la mejora del alumbrado público. No sé si habéis visto el alumbrado público, como lleva tantísimos años el polígono ahí, el alumbrado, a mí me duelen los ojos cada vez que lo veo porque tiene un consumo muy alto, son bombillas antiguas que tienen un alto consumo. Una de las cosas es la mejora del alumbrado. ¿Qué más era?
las dotar de zonas verdes lo que es el polígono y la señalización tanto horizontal como vertical, es decir, las señales que ponemos encima de las aceras o las vías y lo que viene pintado en el suelo. Jo el que volia dir és que este polígono va estar, pel que van destinar a aquestes subvencions de millora, això no impedeix que es puguen realitzar i sol·licitar ja llicències per construir naves. Està recepcionat des de fa molt temps, des d'aproximadament, crec que fa un any i pico, per a l'Ajuntament de Castalla. Per tant, està ja a disposició de les empresaris i inversors que vulguin allí construir naves o construir empreses. Es millores aquestes van destinades a millorar el que n'hi ha, però està totalment recepcionat perquè pugui destinar-se a la construcció d'empreses i de naves. Està, Maite? Doncs anem a sotmetre a votació. Vots a favor d'aquest apartat? S'aprova per unanimitat. Bé, tratant-se d'un plenari extraordinari, no té torno de precs ni preguntes, ni de donar compte de la gestió de l'equip de govern, i per tant ja hem acabat. Moltíssimes gràcies i s'alça la sessió. Bon vespre. Estem ací compareixent en una roda de premsa, podem dir-li així, per informar a tota la població i a tots els que ens escolten, agraïs que s'hagi quedat els partits del Partit Popular i Esquerra Unida del Compromís per acompanyar-nos en aquesta sessió i volem informar des de l'alcaldia i des de la regidoria de Sanitat i de l'Ajuntament en conjunt de quines mesures són les que estem aplicant, quina informació és la que estem divulgant i en quina situació s'encontra ara en aquests moments la situació del coronavirus. Este matí hem emitit una nota informativa pareguda a un bando on diem el que ens aconsellava les autoritats sanitàries que devien de fer i en aquest sentit, en aquesta nota informativa, han donat a conèixer el que es devia de fer. Aquesta nota informativa que s'ha pogut publicar este matí ara ja té novetats. Anem a explicar el que han dit este matí i ara a continuació les novetats que han hagut a partir de migdia. N'hi ha distintes mesures, totes elles són recomanacions, no prohibicions. Les primeres d'elles, en el que concerneix a el que són les instal·lacions públiques de l'Ajuntament de Castalla, de manera que este matí han dit que totes les activitats culturals, esportives, artístiques, que es desenvolupen en la Casa Cultura, en l'Auditori, el poliesportiu municipal, pararen de fer-se les activitats on participa gent. Però els treballadors, els funcionaris, estaven allà treballant. Però per evitar el conglomerat de gent, ens han dit que pararen les activitats. D'aquesta manera, este cap de setmana, les activitats esportives no se'n farà ninguna perquè s'ha aconsellat que no es facin i s'han anul·lat. S'han posposat i ja celebraran. Després també ens han recomanat en el tema de parcs i jardins i carrers, que no hi hagi aglomeracions de gent, per evitar que hi hagi un conjunt de gent que pugui trasladar-se l'enfermetat d'un lloc a l'altre. Ara li passa la paraula a Maite perquè continuï explicant algunes mesures més i que a migdia també han tingut altres notícies i seguiran succeint-se notícies i és perquè tots les observem, a veure si entre tots aconseguim mantenir la ratlla, per almenys així en Castalla, que és l'àmbit d'actuació nostre, que l'enfermetat no vagi més enllà i podem quedar-nos sense ningú cas d'infecció, com és estar a aquests moments. Maite, per favor. Bona vesprà al poble de Castalla. En primer lloc, el que sí que m'agradaria dir que totes les recomanacions que estem portant endavant des de la Regidoria de Sanitat i des de l'Ajuntament venen aquestes directrius des del Ministeri de Sanitat i des de la Generalitat Valenciana. Han suspès, conforme ha dit Toni, totes les actes socioculturals, deportius, lúdics, festives. Han tancat les instal·lacions municipals, auditori, casa de cultura, centre de jubilats, escola d'adults, instal·lacions de polideportiu i, sobretot,
les centres de persones majors que teníem així de les associacions, com per exemple l'Alzheimer, el que és despertar, Àgora, la Fibro, tots han anul·lat les seues activitats i les persones majors les han enviat totes a casa, fins a la cap home. Dir també que demà tenim el mercat municipal, tenim mercat municipal, el mercat ambulant de fora s'anul·la. El que no s'anul·la és el de dins. Per què? Perquè no tenim directrius encara d'anul·lar-se el que són els abasteciments d'alimentació, drogueria, tot el dins va seguir igual. El que no seguirà dins del mercat serà el bar que hi ha, perquè esta vesprà ha hagut una nova nota de premsa dient que les bars, restaurants i centres d'oci tenien que tancar aquesta nova ordre. Calculem, us han dit, que hi haurà noves medides de si al dilluns, però sí que demanem, per favor, de que no us pensem que això és qualsevol cosa. Sabeu que avui el president del govern ha declarat l'estat d'alerta i no us pensem que això és l'anàmon de vacacions. Sí que demanem que evitem les parques municipals, les aglomeracions i emissir i fer vida normal. Demanem que, ja que ve el fin de setmana i podem estar en les nostres fills, perquè com també sabeu, els centres educatius s'han suspès a partir del dilluns, que el màxim possible que estiguem en casa, que no viatgem i que no visquem, ni a passejar, ni a anar a les parques i les bars que calculen ja, perquè esta nit a partir de les 12 de la nit les donaran com a cierre. Les centres comercials d'alimentació i les comerços, de moment, encara no s'ha posat ninguna medida. Els centres comercials, les comerços de Castalla i els centres alimentaris, vida normal de moment, però sí que demana la ciutadania que entre tots, que la veritat, pues, que intentem entre tots ser cautels, perquè no és de dir, anem a veure si no ens infectem, el que tenim que intentar és no eixir per infectar-nos ningú. Dir que des de Sanitat Pública en l'Ajuntament estem en contacte amb ells, no tenim ningú cas en Castalla, no hi ha ningú positiu, per això hi ha que intentar entre tots fer el màxim possible. Dir que les medides que hem agarrat són des d'avui fins al dia 31 de març, que és les directrius que tenim del Ministeri i de Conselleria, i a partir del dia 31, si hi ha algunes medides anteriors de que ens diguin que això ja ha passat d'esta epidèmia i podem ja anar a la normalitat, anirem. Dir també que dins de l'Ajuntament s'han agarrat també medides internes, també venen les directrius per Conselleria. La setmana que ve sols estarà obert, estarà obert tot l'Ajuntament, però sols atendrem al públic el que serà registre. Registre, però molt cautelament, si és algo necessari, si no serà telefònicament. I els funcionaris que vendran a treballar, pràcticament es valoraran els casos que vagin venint i si creiem que serà possible, doncs, entraran a veure la seva queixa o el que tinguin per arreglar i si no es farà tot telemàticament o es farà tot per telèfon. En servicis socials també hem agarrat medides, perquè en servicis socials és on però més gent passa. Hi ha medides també de seguretat, estem tindran a tots els usuaris que tenen que replegar qualsevol informació, des de la porta estan atenent-los, allí en el recibidor han posat una distància de 2 metres, que és el que Sanitat ens ha dit, i atendrem a la gent telefònicament i la gent que tinga que anar a replegar papers o a fer alguna consulta se li atendrà. I després també el que està fent-se des de l'Ajuntament, que són medides que ens han donat, estan netejant a cada 2 hores o 2 hores i mitja, hem ampliat el servici de neteja, estan netejant les ponts, les ponts de les portes, les clauetes de la llum, les clauetes de l'ascensor, perquè tot està bé per directiu de conselleria.
Ui, l'estem agarrant, l'Ajuntament de Castella, estem agarrant les medides que estan dient-ho. No sabem fins on arribarà, però sí que m'agrada que tota la gent siguin conscients de la situació que tenim. I dir que els consells i medides que està dient la Generalitat és llavamos, per favor, les mans en freqüència. Quan més ens llavem les mans, millor. Si estornudem o ens sentim mal, en seguida hi ha un número de telèfon que és un 900-300-555 que quidreu en seguida i no s'acudisca als centres de salut ni s'acudisca a l'hospital, sinó que quidren a aquest número de telèfon i automàticament algun sanitari anirà a sa casa. Després també evitar tocar-nos les ulls, el nas i la boca, perquè tot això és una transmissió de virus. I res més dir-vos que entre tots pues, que nosaltres anirem a informar-nos conforme vagin donant-nos pues, totes les notícies, conselleria i el Ministeri. Estem agarrant totes les directrius que estan dient-nos i dir-vos això, que estan tots suspès. De moment, conforme ho han dit, auditori, casa de cultura, centre de jubilats, escola d'adults, els centres educatius, totes les activitats de totes les associacions, de moment, estan a bord. I conforme així ara, les bars i els restaurants també han tancat. Diuen que van a haver altres medides i, per favor, que intentem no desplaçar-nos conforme ha passat en els madrileños, que se n'han vengut a la costa i estan agarrant moltes medides en les poblacions. I sobretot, pues, agraïm molt als meus companys de l'equip de govern, per suport a l'alcalde Antonio Bernabéu, pues, del suport d'aquests dies, perquè no és dur pues, estar en una situació conforme estem en l'Ajuntament, perquè a vegades molta gent es pensa que les medides no les fem perquè no és l'adequat, les medides no les fem perquè creuen que ho som nosaltres i dir que nosaltres no tenim la potestat de fer aquestes medides. Les medides del coronavirus venen des del Ministeri de Sanitat i venen de la Conselleria de Sanitat de la Generalitat Valenciana. Agraïm-vos a tots l'apoi. Avui han tingut també una reunió amb les portaveus de l'Ajuntament. Agraïm-vos també el vostre suport i conforme anirem entenant-nos pues a la ciutadania i a vosaltres anirem informant-nos de si esto millora o no millora. Moltíssimes gràcies a tots i ser cautelosos este fin de setmana de mantindre-nos el màxim possible en les nostres cases. Moltíssimes gràcies. Jo el que vull dir és que l'aplicació de les medides no és que la fem nosaltres quan volem, perquè rebut algunes queixes de persones que diuen és que no diu res, és que no feu res i és que és molt, molt poc precís, ni més ni menys el que revelen és el que ens diuen. No podem ser més precisos perquè nosaltres no som metges, nosaltres som meros transmissors de les notes informatives que ens diuen. Això sí, el que no volem és crear més alarma ni tampoc ser tibios, per tant, tenim que transmetre la informació tal com ens ve. I en el moment que hi hagi una novetat, la donarem a comunicar a través de les pàgines de la pàgina web, a través del Facebook, i d'aquesta manera farem aplegar d'informació a les agències que no es preocupen, que anirem informant-los progressivament. Sense parar, estem reunits, estem en contacte, també a través de les autoritats sanitàries ens envien informació constantment al respecte, i per tant que estiguin tranquils que qualsevol novetat que hi hagi els la farem aplegar. Possiblement d'altres pobles difundixen la informació d'altra manera o diuen que han començat antes a fer feines preventives. Anem a veure, posem els peus en terra i no creem més alarma de la que n'hi ha ni tampoc menys de la que deu d'haver. Ni més ni menys, això és una cosa que si seguim els protocols de conselleria i de govern, possiblement, i si la cosa ve, com està estableixint que no tenim ningú infectat, però això no vol dir que les pròximes hores hi hagi algú, i si hi hagi algú, tranquil·los, que no passa res, que s'aplicaran els metges el protocol que tinguin que aplicar, i jo crec que podrem així aïllosament d'estar. Moltíssimes gràcies per el suport de tots, a vosaltres que heu estat en marxa aquest matí, en l'oferiment, a vosaltres també, perquè sabeu que tenim el suport, i a la població que, per favor, facin cas de les
de les propostes de no reunió i de no concurrir massivament en puestos públics. Moltíssimes gràcies.